Hola, sóc Cristina Iglesias i treballo l'escultura hiperrealista baix el nom Cristina Jobs. Este projecte consisteix en la creació de diferents escultures hiperrealistes de silicona que es posicionaran en diferents punts de la ciutat, escenificant situacions visibles i no tan visibles que es venen produint des de l'inici de la pandèmia del Covid-19. Cada setmana i durant un mes es realitzarà una exposició en un punt de la ciutat sense que el públic sàpiga quina serà la ubicació de la setmana següent. S'invita l'espectador a aportar des del seu propi enfocament una solució anònima al problema que està veient davant seu, a través d'unes targetes que es podran depositar dintre d'unes caixes que formaran part de la pròpia exposició efímera. Cada setmana se tractarà un tema controvertit plantejat per la pandèmia, basant l'obra en quatre pilars principals: social, familiar, laboral i afectiu. Després de l'exposició pública i finalitzat el procés de recopilació d'impressions i sensacions per part dels visitants, es realitzarà un debat col·lectiu en el qual s'exposaran i s'analitzaran aquestes solucions aportades pels ciutadans amb l'objectiu d'aconseguir solucions factibles i viables davant les situacions plantejades. L'objectiu d'aquesta obra és, per un costat, detectar problemes socials, familiars, laborals, afectius que ha generat aquesta pandèmia a través d'un sistema de comunicació anònim, estimular la participació col·lectiva, establir la possibilitat de trobar solucions a problemes existents d'una manera conjunta i consensuada i, evidentment, també donar l'oportunitat a l'espectador de poder disfrutar d'aquesta obra d'una manera òptima en cas d'un nou confinament, digitalitzant els debats, retransmetent les exposicions i creant una bústia online on fer les seues aportacions. També vull donar l'oportunitat d'acollir una exposició d'aquesta magnitud tant a una ciutat gran com a una localitat més petita, com pot ser Deltebre. D'aquesta manera podem recollir opinions i aportacions molt diferents que es poden complementar posteriorment. Este projecte possibilita l'inici d'una transformació de les realitats produïdes per la Covid-19 a través d'imaginar col·lectivament altres camins possibles per afrontar aquesta nova realitat. Es tracta d'arribar amb l'art allà on els abordatges socials i polítics convencionals no arriben.